La platja dels pescadors de Badalona semblava molt tranquil·la, fins que... Que han vingut pirates. Ha vingut un pirata. De fet, han arribat dues barques plenes de corsaris que han atracat a la sorra. I uns badalonins medievals s'han enfrontat als invasors tant a peu com a cavall. Tot per evitar que els pirates envaïssin Badalona. Bueno, està molt guapo, està molt guapo. És maco pels nens, sobretot, i bueno, m'ha agradat, m'ha agradat. Molt, molt, moltíssim. Entre els pirates i els cavalls s'ho ha passat, però molt bé, molt bé. La iniciativa forma part del conjunt d'actes organitzats des de l'Associació Medieval de Badalona, dins del Festival Medieval d'enguany. L'arribada dels pirates a la platja dels pescadors va derivar en una batalla mort entre els dos bàndols i va continuar amb un cercavila que a ritme de tambors va arribar fins la masia de Can Canyador, on va continuar la festa.